l'assemblea seria un poc l'òrgan de decisió, de gestió, de debat d'un projecte o d'una activitat molt concreta i puntual i visual que seria el dijous de Sant But, que consistiria en posar-nos una camiseta amb un lema reivindicatiu de millora de l'educació pública cada dijous tota la comunitat educativa, mestres, nins, nines, pares, mares, malgrat no estiguin a l'escola, extensiu a padrins, a veïnats i a gent que se vulgui un poc solidaritzar amb el tema. L'objectiu bàsicament és involucrar el màxim número de gent i fer veure que estem d'acord que hi ha crisi, estem d'acord que s'han de posar mesures, però el que no estem d'acord és que se toqui l'educació com a mesura, com a rateada, no? El bàsic que és el dia a dia, no? El gastos de dia a dia que pugui tenir una escola. Ja no entrem en si aquests gastos s'han d'enfocar d'una manera o d'una altra, no? El que volem és que se disposi del que se tenia, no demanant més del que se tenia, sinó com a mínim el que se tenia. A l'obrir aquest camí de retallades cap a l'educació, crec que és un camí que no s'ha d'obrir, perquè llavors vendran altres i voldran seguir per aquí, com aquells ja ho feren, nosaltres també ho fem. Hem obert aquesta plataforma perquè creiem que ja n'hi ha prou. Crec que motius ja fa molts d'anys que n'hi hagués hagut, però basta i no valen excuses. Alguna gent va morir perquè hi hagués educació pública lliure i ara sembla que com és una cosa que hem heredada i no hem analitzat per què, no l'hem de lluitar, no? És el que volem, és sensibilitzar la gent. No estem baix cap paraigües de cap associació ni cap associació de cap tipus, sinó que volem que sigui extensiu a tota la societat i a tota la gent que cregui que això no s'ha de tocar. Crec que si en aquesta lluita la gent ja no troba una raó de pes per lluitar-la, que se retiri, perquè si m'ho lleven l'educació, llavors sí que serà un xotet de cordeta al servei de qui sigui. Penso que això no ha de passar mai.